Gràcies per venir. Avui presentem els tassons que veieu aquí davant. Són uns tassons que presentem just per les festes de Sant Sebastià i aquesta jo crec que ja és una de les primeres rodes de premsa que podem parlar del concepte de la festa de Sant Sebastià de cara a 2019. És una feina que hem treballat moltes regidories, especialment Govern Interior i Medi Ambient, que vos explicarà la Neus més en detall. Portem 3 anys darrere d'aquests tassons, que jo crec que és una fita que era desitjable i que, a més, era una cosa que teníem pendent per part de l'administració, de poder oferir a la ciutadania, a les entitats i en els bars, aquesta possibilitat de tenir uns tassons reutilitzables per intentar fer la festa de Sant Sebastià molt més sostenible. Una de les preocupacions que teníem era que sempre, a l'hora d'acabar la festa, ens trobàvem amb moltíssima brutícia derivada de plàstic de la gent que va a celebrar i a torrar els carrers, i creiem que amb aquesta oportunitat encetem una nova forma de celebrar i una nova forma de col·leccionar els records d'aquesta revetlla, d'acord, a través de tassons reutilitzables que seran 1 euro per tindre'l i després serà retornat en el cas que se retornin. Jo no vull dir massa més perquè crec que és millor donar la paraula a la Neus Trullol, que us explicarà un poc més els pormenors d'aquesta iniciativa, que jo crec que continuarà i se farà cada cop més gran. Moltes gràcies. Sí, com deia en Eva, jo crec que avui és una fita important, era una assignatura pendent per aquesta ciutat. Com sabeu, des del govern municipal estem fent molta feina per tenir una ciutat cada vegada més sostenible. Per el que fan els residus, han fet molta feina amb el reciclatge i intentar que totes les famílies i totes les empreses tinguin moltes més facilitats per poder reciclar els residus, en el cas dels envasos, que puguin separar millor, tenir millors contenedors, una recollida porta a porta per segons quins establiments comercials, etcètera, etcètera. Per tant, el reciclatge és una fita importantíssima en tots els sentits, però en el cas dels plàstics també és molt important. Però també sabem, i això és una evidència, que el reciclatge no basta. Hem de reduir el nombre de residus, de plàstics i d'envasos que generam habitualment en aquesta ciutat. I un dels espais importants allà on se generen aquest tipus de fens d'una manera massiva és a les festes de Sant Sebastià o les festes populars que se fan, no només en aquesta ciutat, sinó a qualsevol municipi d'arreu de l'estat i d'altres llocs. Per això han començat a implantar mesures per poder reduir aquest tipus de residus en aquestes festes o en aquests esdeveniments que se fan a la via pública. Com sabeu, per un costat estem fent feina amb el pla de prevenció de residus, que una de les accions que preveu aquest pla, que esperam aprovar en els propers mesos, és que precisament tots els esdeveniments públics se redueixin el nombre de residus que se generin de diferents tipus, però per lo que fan els plàstics i en els envasos és promoguent aquesta activitat i aquesta acció de tenir tassons i envasos reutilitzables. Però per un altre costat també tenim una ordenança que ja està vigent, l'ordenança reguladora de l'ús cívic dels espais públics, que també aquesta ordenança ja preveu en el seu articulat que qualsevol esdeveniment públic que se faci la via pública s'han d'utilitzar tassons o reutilitzables o biocompostables. Per aquesta raó, Sant Sebastià és la primera fita, d'ençà que s'ha aprovat aquesta ordenança i ja és vigent, és la primera fita important que tenim en el municipi de Palma i, a més, promoguda i organitzada pel propi Ajuntament, i, per tant, han de donar exemple com a Ajuntament a totes les festes i esdeveniments que es fan a la ciutat els propers mesos i els propers anys, amb aquesta bona pràctica de reduir els tassons, de reduir els envasos d'un sol ús i substituir-los per aquests envasos reutilitzables. Per tant, a partir de ja s'està oferint, ja s'ha enviat una carta a totes les entitats de REMEC que tenim aquí a l'Ajuntament de Palma, i també se dona a conèixer a tots els establiments comercials que vulguin posar una barra o un establiment el dia de Sant Sebastià per poder vendre begudes o menjar, allà on se'ls explica que per aquesta ordenança que ja està vigent han d'utilitzar tassons reutilitzables o biocompostables, que no poden utilitzar tassons de plàstic d'un sol ús. Que els animam a cada un d'aquests establiments a poder tenir el seu tassó propi d'aquests reutilitzables, perquè són tassons que poden dur un logotip, poden dur un lema, també poden ser promocionals del seu propi establiment. Però si ells no en tenen o no en volen fer perquè consideren que no és una prioritat per aquest dia de Sant Sebastià, nosaltres oferim aquests tassons, des de l'Ajuntament a través d'Emalla, oferim aquests tassons.
que són tassons que s'han de demanar a través de la sol·licitud que se faci a l'Ajuntament de Palma per ocupar la via pública, per posar una barra el dia de Sant Sebastià, i s'han de demanar quina quantitat de tassons volen. Nosaltres hem fet 30.000 tassons, que són els que oferirem a tots aquests establiments pel dia de Sant Sebastià en concret. Quin serà el sistema? El sistema és que hauran de signar un acord allà on se comprometen a retornar el 100% dels tassons nets, i si hi ha tassons que no poden ser retornats perquè han estat perduts o perquè qualcú se'ls ha enduit, han de retornar un euro per cada tassó que no hagin recuperat. I els recomanam que la manera d'ells oferir aquest tassó el dia de Sant Sebastià sigui demanant a cada consumidor un euro, i així d'aquesta manera l'establiment no tindrà cap cost addicional, perquè si aquella persona no vol retornar el tassó, l'empresari, diguéssim, tindrà aquest euro i serà l'euro que haurà de donar l'Ajuntament a canvi d'aquell tassó que no ha estat retornat. I nosaltres aquests bens que recuperarem seran utilitzats per poder reposar, si és necessari, els tassons que no tinguem. Nosaltres volem recordar que de residus que se generen a una festa com Sant Sebastià, gairebé el 80% corresponen a tassons d'un sol ús o envasos com llaunes, per exemple, que també són molt, molt populars en aquestes festes. Per això, si tothom utilitza, en vez de tassons d'un sol ús o llaunes, utilitza aquest tipus de tassons reutilitzables, estiran reduint un 80% de residus que generem el dia de Sant Sebastià. Per tant, tindrem unes festes molt més sostenibles i, a més, una ciutat molt més neta i molt més responsable. Per tant, animam a tothom que participi a les festes de Sant Sebastià a utilitzar aquests tassons que oferim de l'Ajuntament o els seus propis, que també serà molt interessant veure la diversitat de tassons que podem trobar. A més, volíem aprofitar que els afeim per estrenar-los, per dir-ho d'alguna manera, per Sant Sebastià, però també, evidentment, els oferim a entitats o altres col·lectius que vulguin organitzar activitats com són les de Sant Antoni, que també són molt populars durant el mes de gener, o qualsevol altra activitat que vulguin fer en els diferents barris o centres educatius, etc. El procediment serà el mateix. Se poden adreçar a l'Ajuntament de Palma o a Emalla i sol·licitar el volum de tassons que necessitin. I el canvi serà igual. Hauran de retornar tots els tassons nets i els tassons que no retornin hauran de portar aquest euro de diferència. I també els animo a que facin aquest intercanvi d'un tassó per un euro a les persones que ho vulguin utilitzar. Aquesta pràctica a Palma és nova, no s'havia fet mai en aquesta ciutat, però sabem que és una pràctica que està absolutament estesa a la resta de municipis de Mallorca i ja no en parlem d'altres llocs a nivell europeu. Per tant, era una assignatura pendent que teníem en aquesta ciutat i esperem que sigui molt ben acollida, perquè és de responsabilitat tenir unes festes que siguin ben divertides i que ens ho passem molt bé, però que respectem el medi ambient i s'entorn allà on se fan les pròpies festes, que són les places, que ens agradaria que quan acabassin els concerts les places no estiguessin plenes de residus com habitualment ens tenen acostumats. Per part de participació només dic que esperem que sigui un gran complement a les nostres activitats. Nosaltres, quan fem activitats, com bé deia la Neus, tant Sant Joan, que és una de les grosses, com ara Sant Sebastià, com també la Rueta, no?, que passem tot el dia en el carrer, generem una gran quantitat de residus per part dels usuaris, que fins ara el que trobàvem és que utilitzaven aquests tassons de plàstic d'un sol ús. Creiem que el tassó reutilitzable, que és una cosa que ja se fa arreu d'Espanya i també a molts altres pobles, a les seves festes patronals, no només ens ajuda a reciclar, sinó que també és una manera molt guapa, no per dir-ho de certa manera, de poder tindre aquest tassó que recorda un poc aquestes festes d'aquest any. D'aquesta manera comencem amb aquesta iniciativa. Com bé dèiem, també ho ampliem i ho posem de llarg ara en Sant Sebastià, però recorrerà totes les festes patronals i també totes aquelles festes de col·lectius, entitats, veïnals, etc., que facin festa o que facin activitats al carrer i que vulguin posar a disposició dels seus aquests tassons a través de la sol·licitud. I també, encara que no estiguin en el remec, fem una crida des d'aquí a totes aquelles cofreries que sabem que surten i que fan llongatades també a Sant Sebastià, que si tenen algun dubte o si volen participar, que se posin en contacte amb Participació o Emalla per veure com fem també aquesta disposició de manera extraordinària, perquè som ben conscients que creixen, que se fan grans, que cada cop fan més activitats, no estan inscrites en el remec de per se, perquè són col·lectius que no són formals, però que sí que tenen un efecte molt fort a les festes i per tant també són un subjecte d'aquests tassons reutilitzables.